T'has fixat mai en la forma dels Pirineus de Catalunya? Dibuixen una serralada que va de punta a punta, seguint una trajectòria gairebé lineal. Estan farcits de natura en estat pur. Altes muntanyes, un patrimoni cultural ric, una gastronomia excepcional i pobles amb personalitat. Són sinònim de diversitat, de contrastos i d'infinites possibilitats que es poden gaudir a la teva manera, fent un traveling. El teu traveling. I tu, ja has fet el teu traveling Pirineus?